I d'una parella de grans cuiners passem a una parella de youtubers molt especials. Ells visiten edificis i espais abandonats i pengen després els seus vídeos al canal de YouTube que tenen. Es fan dir Tàctics i l'Esther Bertran s'ha trobat amb ells en una farinera abandonada. M'he colat a una farinera abandonada perquè m'han dit que aquí hi passen coses estranyes. Ai, se senten passes. Se senten passes. Som els Tàctics. Vam començar per clàssics, no? Que fiques sitios abandonados en Google i cap d'un any, no? Més o menys que jo vaig començar, et vaig conèixer tu. I surgió l'amor. Escolta, i això us ha unit com a parella? Molt. Sí, molt. No has sentit això? Deu ser un colom. Ja estem. Ens trobem davant d'una màquina molt antiga. Jo crec que aquí trinxaven el gra, no? Això es pot tocar? Sí. Va. Mira, ara! Ara imagineu-vos que d'aquí una estona torna a estar oberta la porta. Tenc cap malament. Ah, sí, bé, ja comencem, ostres, tu! Us embrutiu? Ens embrutem. Sí, obrim calaixos, tafanegem, llegim cartes... Ens empapem del lloc. He vist que hi ha unes escales ja. Aneu, vaig endavant, eh? I en les cintes que comuniquen el pis a dalt pels forats que hi ha al terra, és lo maco de visitar també aquests llocs, a veure com funcionava, el per què. És un extintor? Ostres, tu, quina soltura! Antic, antic. Sí, és que no me les fos. M'acaba de cagar l'agulla. En sèrio? És que la bàscula. Què passa amb aquesta bàscula? Doncs... Sembla que ha caigut, no? Detalle de las salidas de harina. 7 d'abril de 1984. És una pàgina cremada. No sé si això pot ser inclús abans de l'incendi. Mira, i això era per l'hora d'esmorzar. Això ho van dient, però no en tenen ni idea. I això que feu es diu Urban... Urbex, progressió urbana. Hi ha qui es decanta més pels llocs abandonats, hi ha qui es fica sota els túnels de metro, hi ha qui s'enfila edificis... Aquí sortim a l'exterior. Ai, ai, ai! Mare de Déu! Escolta, que allà hi ha unes gallines. Són de l'època? I aquí és on començava tot el procés de la farina. Per aquí devia caure, i fixa-t'hi. Hi ha palla. Madrid. De Madrid? Madrid-Barcelona. Ah, mira. Com l'AVE? Bueno, aquesta màquina funcionava bé. Ah! Sentit un soroll. No, d'aquí dintre l'armari potser hi ha alguna ànima. Què hi ha? I el del costat és un anunci de venda de màquina. M'anem a trucar una empaquetadora automàtica. Preguntar por señor Muñoz. Dígame. Hola, ¿con el señor Muñoz? ¿Qué? Que hemos visto un anuncio de la empacadora automática para los sacos de 50 kilos. Creo que se ha equivocado, ¿eh? Aquí no hay ninguna empacadora. ¿Dónde estamos llevando, perdón? Arrabal de Portillo. Adiós, buen día. No ha habido suerte. Bueno, pues escolta, sabem que trucàvem al portal del Rabillo... No, com ho dic? Portal del Rabillo, sí. Ho dius, això.